Des de l'any passat, la ruta de la tapa i el vi en Almassora es fa durant tot el mes d'abril, dijous, divendres, dissabtes i diumenges, i que començarà ja el 3 d'abril i finalitzarà el 4 de maig. Tots els caps de setmana podreu anar a 20 establiments d'Almassora, 20 comerços que han participat en aquesta quarta edició, i que tots ells en el tríptic fiquen les seues tapes en les que opten els premis que al final es donaran de la ruta i en el que teniu també pues, els ingredients de les tapes, una que és lliure i una altra que és obligatòria i que té que tindre uns desformatges d'Almassora. I a banda també dir que un any més participen tambors de passió dins de lo que és la Setmana Santa, el dijous, divendres, dissabte i diumenge de Setmana Santa. N'hi ha una tercera etapa que es diu tambors de passió.